En una exhibició per a motocicletes hi ha una rampa de salts amb una inclinació de 20 graus. En el moment de sortir de la rampa, és a dir, en el punt més alt de la rampa, les motocicletes es troben a 3,5 metres del terra. Quina longitud té aquesta rampa? Doncs bé, anem a fer un dibuix, un diagrama a escala. Doncs fer un diagrama a escala. Molt bé. Doncs anem a dibuixar un triangle rectangle que tingui com a un dels angles, doncs, 20 graus. Doncs decidim que el nostre triangle rectangle comenci aquí i ara anem a fer aquests 20 graus. Justament ens dona aquí. I ara dibuixarem doncs aquest costat del triangle. Molt bé. I ara el que farem serà dibuixar una recta perpendicular en algun punt. També podem... dona igual. A total hem de fer la hipotenusa. Podríem escollir aquí un valor bo, però al final la hipotenusa és la que és. Per tant, anem a dibuixar doncs un triangle qualsevol. Molt bé. El que nosaltres tenim és que aquest angle d'aquí és de 20 graus i això d'aquí és, en aquest cas, diríem 2,2, podríem dir, 2,2 centímetres al dibuix, però en realitat són 3,5 metres a la realitat. Ara ens interessa saber quina és la longitud de la rampa, doncs anem a mesurar-la. Doncs el que ens ha sortit aproximadament és 6,3 centímetres, per tant posarem aquí 6,3 centímetres al dibuix. Molt bé, tenim aquí aquesta equivalència, 2,2 centímetres al dibuix es correspon a 3,5 centímetres a la realitat. Per tant, fem 2,2 centímetres al dibuix, es correspon a 3,5 metres a la realitat. I la dada que tenim és 6,3 centímetres al dibuix, doncs posem 2,2 centímetres al dibuix i a dalt 3,5 centímetres a la realitat. 3,5, perdó, metres a la realitat. Fem aquest càlcul, 6,3 multiplicat per 3,5 i dividit per 2,2. I ens dona 10,02 metres. O sigui, podríem dir 10. Molt bé, doncs ara nosaltres el que farem serà utilitzar les eines de trigonometria. Per tant, el que hem de fer és primer plantejar una equació. Doncs plantegem aquesta equació i tenim que la raó trigonomètrica que ens relaciona el catet oposat, perquè aquest d'aquí és el catet oposat, i la hipotenusa és el sinus. Per tant, tenim que el sinus de 20 és igual a catet oposat dividit per hipotenusa. El catet oposat sabem que és 3,5 metres a la realitat. I la hipotenusa és la que hem de trobar. Molt bé, doncs calculem quin és el sinus de 30 per resoldre l'equació.
Doncs calculem quin és el sinus de 20 i ens dona que el sinus de 20 és 0,3420. És igual a 3,5 dividit per l'h. Convertim aquest nombre en una fracció i multipliquem en creu i ens dona 0,3420. H és igual a 3,5. Dividim els dos costats per 0,3420. A l'esquerra ens queda H i a la dreta ens queda 3,5 dividit per 0,3420. Doncs dividim això, fem 3,5 dividit per 0,3420. I ens dona 10,23. Molt bé. Veiem que les solucions són molt semblants, per tant el que podem fer és comparar les solucions. Calculem quin és l'error absolut. L'error absolut és la distància entre els dos, per tant serà 10,23 dividit per 10,02 i això ens dona 0,21. Molt bé, doncs ara calculem quin és l'error relatiu. I l'error relatiu és l'error absolut, 0,21, dividit per el valor real, que en aquest cas és 10,23. Doncs fem aquesta divisió per 10,23 és igual a 0,020. Per tant, si ho transformem, perquè després va un 5. Per tant, si ho transformem en percentatge, ens dona 2,1%. Per tant, és un percentatge molt bo. Molt bé, doncs l'últim que ens queda és donar la solució al problema. Doncs tenim que la longitud de la rampa és de 10,23 metres.